a la presa de decisions. I aprofito per cridar-vos l'atenció sobre un tema que va sortir aquesta setmana, que contradiu una mica aquestes xifres. O sigui, la ponent ens va destacar com el preu ha passat per davant de la comoditat, però sortien xifres, en aquest cas era de supermercats, Esclat Bon Preu, que parlaven de que el menjar preparat en aquest mateix període en què vèiem que el mercat s'havia estancat i que la gent comprava menys coses, però per igual preu, doncs que les vendes de producte preparat ja cuinat han pujat de l'ordre de 8 i pico%. Per tant, fixeu-vos com estem en una societat contradictòria. Llavors, si recordeu, vam tenir la taula rodona doncs, que parlàvem de com veien el sector del comerç, doncs, gent que tenia negocis de comerç i d'hostaleria. Ens va sortir un tema no esperat, que era el tema doncs, de l'actitud del mercat de treballadors joves, que curiosament aquesta setmana ha sortit una altra vegada i torna a estar en debat amb xarxes socials perquè hi ha hagut un bar que també ha fet comentaris similars als que havíem fet. Vull dir que alguna cosa de rum-rum tenim, però bueno, vam veure també doncs, com el tema de valors, l'entusiasme, la passió, obria oportunitats fins i tot doncs, amb llocs on ja no hi ha mercat pels supergrans, doncs, com són poblacions petites. Després vam parlar dels locals buits i vam tenir doncs, una mica de comentaris sobre els factors d'origen i la taula rodona doncs, de diferents experiències que alguns de vosaltres heu demanat les referències de contacte d'aquests municipis per posar-se en contacte. Penso que això també és la gràcia, el conèixer altres i després contactar per compartir. Avui començarem, ens aproparem més en el terreny municipal. Com l'altre dia farem les ponències i després guardem mitja hora final per al debat, el debat obert a tots i, per tant, els que ens esteu seguint online, doncs podeu anar deixant les vostres preguntes al llarg del dematí i seran, diguéssim, després seran ateses i debatudes doncs, en aquest col·loqui final que hi haurà més o menys cap a 2:15. Avui farem això, doncs analitzarem una mica la importància del comerç en els pressupostos municipals. Veus, tenim reptes molt grans, però quan esforç econòmic hi ha. Després tocarem doncs, el tema urbanístic, els plans especials urbanístics, i després ja tindrem una intervenció que ens ve doncs, un ponent del País Basc que està treballant molt doncs, en poblacions mitjanes i petites i ens donarà una mica la seva perspectiva. Jo espero també que ens sacsegi si tirem del fil de tot el que vam estar parlant doncs, quan vam preparar aquesta ponència. Doncs, bueno, per tenir alguns matisos sobre coses que de vegades donem molt, molt per sentades. I finalment, llavors, tindrem la ponència del director general de Comerç amb la visió i perspectives del comerç a Catalunya, que recollirà algunes de les coses que han anat sortint al llarg de les dues jornades i ens donarà una mica la seva visió. I tancarem amb la taula rodona, doncs, on donem veu als ajuntaments, també de diferents escales de municipis i diferents perfils, per bueno, una mica tancar doncs, tot aquest cercle de com ho veieu. Doncs bé, donem pas ja a la ponència del Jordi Bequeria, que ell és soci consultor de J3B3, economista expert en desenvolupament local i també vicepresident de la Comissió de Retail del Col·legi d'Economistes de Catalunya. L'estudi sobre el pes del comerç en els pressupostos municipals. Jordi, quan vulguis. Bon dia a tothom. En primer lloc, benvinguts al Col·legi d'Economistes i moltes gràcies per assistir. Moltes gràcies a presidenta de la comissió i també director general. I donar també les gràcies a dos col·laboradors que sense ells aquest estudi no hauria sigut possible. Pol Maceira, consultor de l'empresa, i en David Gutiérrez, col·laborador extern, perquè han fet una feina molt dura de treballar amb moltes dades. Deixem-me posar una mica en context aquest estudi. És un estudi propi, autofinançat, independent, no hi ha ningú al darrere, simplement han sigut una mica la voluntat d'unes persones de fer una investigació per veure quants diners s'estan destinant a promocionar el sector comerç a Catalunya. I a partir d'aquí ens hem barallat amb moltes dades.
Abans d'explicar resultats, perquè veieu una mica aspectes metodològics de com ho hem fet, en primer lloc hem anat als pressupostos de tots els ajuntaments i el primer que ens vam trobar va ser amb la classificació econòmica, és a dir, els pressupostos municipals estan endreçats sempre en capítols, això molts de vosaltres ja ho sabeu, que hi ha els capítols dels ingressos i després els de despeses. Capítol 1, 2, 3, 4, i així anar fent, despeses de personal, capítol 2, despeses corrents. Aquestes dades són públiques, aquestes dades es poden obtenir de manera bastant senzilla, vull dir, amb els portals de la Generalitat podem fer una extracció massiva d'aquestes dades. Però, evidentment, són dades que són molt agregades i no ens estan explicant res del sector comerç. A partir d'aquí vam dir, hem d'anar a buscar la classificació per programes. Hi ha una classificació que és són els mateixos números, però estan classificats de manera diferent. Classificació per programes, per qui no ho sàpiga, són aquests programes d'aquí, el 0, l'1, el 2, el 3, el 4 i el 9, no el 5, i el 9, i aquí s'engloben totes les polítiques públiques endreçades per conceptes. Per exemple, que el programa 1, serveis públics bàsics, són tots aquells serveis que els ajuntaments estan obligats a prestar d'acord la llei reguladora de les bases locals. Programa 2, actuacions de protecció i promoció social, és a dir, temes socials, temes de jovent, temes de gent gran, vulnerabilitat social, etc. Programa 3, producció de béns públics de caràcter preferent, estem parlant de sanitat, cultura, educació. I aquest és el que realment ens interessa, actuacions de caràcter econòmic. Continua, però, sent un programa molt genèric que l'hem anat desglossant. Aquests números d'aquí, de moment, no feu cas. Això és un ajuntament en particular, que no direm el nom. Aquests no són els resultats, però ara vull explicar la metodologia. Doncs ens interessava aprofundir en aquest programa número 4. A partir d'aquí, segons una ordre ministerial de l'any 2008, el programa 4 es desglossa amb el 43 i el 43 amb el 40, 431, comerç, 432, 433, sí? I així anar fent. Val? Per tant, si agafem el 431, encara es desglossa amb 4311, que és fires, 4312, mercats i llotges, i 4313, comerç ambulant. Això és així per llei. Això no ens ho hem inventat nosaltres. Això és així per llei, normativa. Quina és la primera reflexió que fem en veu alta i que és una de les conclusions d'aquest estudi, que en lloc hi veiem un 4314 que sigui dinamització del comerç. Sí? És a dir, que tot el que fa referència al comerç, els interventors estan obligats a encabir-ho en un d'aquests tres epígrafs. De la manera que aquí hem començat a veure coses, no vull dir estranyes, però sí que posades en calçador. Doncs, com veieu aquí, el grup programes 431, seria aquest d'aquí, i seria la suma dels 4, 3, 1, 1, 2 i 1, 3, donaria aquest total. Sí, això és un exemple que, insisteix, no val la pena analitzar-lo amb deteniment, però perquè metodològicament tinguem tot clar com ha sigut això. D'on hem extret les dades? Que aquí és la feina de debò, A banda, vam anar primer al portal públic Municat, sí? És de la Generalitat de Catalunya, allà es pot fer una extracció massiva de dades. Quan dic massiva, al final és un Excel amb moltes files. No m'atreviria a dir que és Big Data, però bueno, és un Medium Data. Però no arribava al grau de detall que volíem. I el grau de detall que volíem sí que el trobàvem amb la Sindicatura de Comptes de Catalunya, on allí es podia anar ajuntament per ajuntament, i aquesta és la feina que hem fet de formigueta, anar ajuntament per ajuntament, a extreure les dades de cadascun d'ells en un format XLS que després l'has de convertir en altres formats. Vull dir que hi ha hagut aquí hores i hores de dedicació, per no dir-vos que ens hem enganxat els dits, però aquí estem presentant els resultats. I uns resultats que són prou interessants i que inviten a la reflexió conjunta. El primer de tot, que suposo que és el titular, no? De quants diners es destinen a Catalunya, als ajuntaments, ni consells comarcals, ni diputacions, ni Generalitat, només administració local, val? I any 2022, perquè el 2023 tot just ara s'estan liquidant els pressupostos, per tant, tindríem una informació que no és prou rellevant. Doncs la resposta és aquesta, 108 milions d'euros. Els ajuntaments de Catalunya l'any 2022 van destinar
destinar liquidats, és a dir, efectius, 108 milions d'euros. Per posar una mica en comparació i també en relleu, abans la Núria ens parlava del grup Bonpreu. El grup Bonpreu l'any 2022 va tenir 122 milions d'EBITDA. És a dir que una empresa gran, sí, en aquest cas, el seu EBITDA ja va ser superior a tot el pressupost dels ajuntaments de Catalunya en matèria de comerç. Val? Més coses. El valor afegit brut de l'any 2022 també, del CNAE 47. CNAE 47 és el que agrupa totes les activitats que fan referència a comerç, pròpiament dit, és a dir, a botigues d'alimentació, de moda i complements, etc. Va ser de 10.230 milions d'euros. Perdoneu, era del 2021, el valor afegit no és del 2022, del 2021. El 2022 encara és provisional. Però si ho comparem amb el pressupost que es va destinar al 2021, que ja veieu que també va ser més gran que no el del 2022, estem parlant de que un 1,4% en relació a el que podríem dir el PIB, per posar una mica també en aquests termes. Quina evolució ha seguit durant els darrers 4 anys? Fixeu-vos, per una banda, les barres, veiem que el 2019, 97 milions, 2020, Covid, va haver un increment, 110, 2021, tots molt sensibilitzats, 145, 2022, 108, 107, arrodoneixo, 108. 2023 no ho tenim, però m'aventuraria a dir que tornarem a estar al voltant de... Sí, és a dir, que aquesta tendència es va donar com un efecte molt, molt clar de la crisi de la Covid que va haver-hi i que el comerç de proximitat doncs, se'l va haver d'estimular. I després, la barra, perdoneu, la línia ens indica la proporció del pressupost municipal de comerç respecte al pressupost total de l'Ajuntament. És a dir, que el 2019 estava al voltant de l'1,4, l'1,4% del pressupost de comerç sobre el total de l'Ajuntament i va pujar a pràcticament el 2% el 2021 i torna amb la inèrcia de tornar a baixar. Més coses que hem descobert en aquest estudi. El 68% dels municipis de Catalunya té un pressupost de 0 euros. Sí? 0 euros. Home, això com pot ser? Bé, té una explicació bastant, bastant racional, que és la següent. El 68% de municipis corresponen també a municipis normalment amb menys de 5.000 habitants, menys de 2.000 habitants, que molts d'ells no tenen una estructura comercial suficient com per destinar un pressupost de comerç com a tal. Això no vol dir que sí que tinguin pressupost, però l'únic que està amagat aquelles altres partides que hem vist, el 430, etc. Sí? Però com a tal no tenen un pressupost. Dir-vos que el 68% vindrien a ser un 600 i escaig municipis i que representen 995.000 habitants de Catalunya. Val? Per tant, 995.000 habitants de Catalunya tenen 0 euros de pressupost de comerç. Pressupost mig de comerç de les regidories. Fem una mitjana dràstica, sí, i surt que és de 150.000 euros. Aquesta és la mitjana. Sí? I molts d'aquí direu, oh, jo en tinc més, oh, jo en tinc menys. Bueno, com podem saber si estem alineats o no? Doncs anem a fer un exercici d'anar a veure per mides, per trams. Aleshores, si hi ha algú aquí present que sigui de menys de 10.000 habitants, sàpiga que la mitjana seria d'uns 13 euros per habitant comerç. I si aquesta mitjana és molt dràstica, agafem l'interval de confiança. Sí? Hauria d'estar entre 9,8 i 16,1. Si ens movem dins aquest interval, estarem dins l'interval de normalitat. Si estem en un extrem inferior o superior, estarem o pitjor o millor. Val? Evidentment, si estem millor, doncs no diem gaire cosa, i si estem pitjor, tenim motius per anar cap a dalt i justificar-los que estem molt per sota del que seria la tendència dels altres ajuntaments. D'entre 10.000 i 20.000 habitants, el pressupost seria ja de 9,2, amb un interval entre el 7 i l'11,5. A mesura que anem incrementant el nombre d'habitants, això ja seria municipis
Normalment molt propers a capitals de comarca en àrees densificades de població, podria ser a municipis al voltant de... Això és Masnou, podria ser també Sant Quirze del Vallès, podria ser Sant Fruitós de Bages, al costat de Manresa, podria ser Manlleu també, al costat de Vic, és a dir, són municipis annexats a una ciutat més gran, eh? Destinen 10,2 euros per habitant, intervals de confiança, aquests que veieu aquí. Anem pujant. Aquí ja va baixant també el pressupost, lògicament perquè també estem amb més nombre d'habitants, vull dir que en nombres absoluts tenim més pressupost. L'interval de confiança també és una mica menor que en d'altres. A més de 100.000 habitants, dona la sensació que es torna a fer una aposta forta i aquesta seria una mica el quadre resum, on la mitjana ponderada de Catalunya seria de 12,4 euros per habitant. Sí, és a dir, que això és el que estem destinant actualment als ajuntaments de Catalunya a promocionar i a enfortir el sector comercial. Quina ha sigut l'evolució? Abans hem vist el gràfic de barres. Doncs veieu, això segueix la mateixa evolució, però en aquest cas d'euro per habitant. 11,3 puja fins al 16,7 i torna a baixar al 12,4. Coses interessants que també hem descobert fent aquest estudi. Tots els que esteu aquí presents, sabeu com funcionen els pressupostos municipals. Comença l'exercici natural, comença el 2019, estem aquí, i s'aproven els pressupostos. Els pressupostos estan aprovats, sí? Pel ple. 2020 també, 2021 també, 2022 també. Sí? En algun moment de l'any hi ha modificacions de crèdit. Sí? Es destina més pressupost. Fixeu-vos el 2020, quina modificació que va haver-hi, arran de la Covid. Vinga, tots a fer modificacions de crèdit. Sí? A més, ens vam trobar un moment que es va suspendre la regla de la despesa, per tant, es va donar certa llibertat de moviments amb els romanents. Per tant, fixeu-vos, es van incrementar i això passa de manera natural, eh? Hi ha modificacions de crèdit. Ara bé, el pressupost liquidat, i aquesta potser és la perspectiva més impactant, és que acaba sent pressupost liquidat la barra blava. Sí? Acaba sent molt, a vegades, inferior que el pressupost inicial. Sí? Excepte el 2021, que sembla que el que estava inicialment pressupostat es va liquidar. Aleshores, amb això, reflexions que es fan en veu alta. Lluvia de millones, eh? La lluvia de millones també existeix en el sector comerç. Acaba sent moltes vegades, sap greu dir-ho, però acaben sent bones voluntats, no dic que no siguin amb mala fe, eh? Són bones voluntats, però que no s'arriben a materialitzar. I un motiu bastant clar seria que l'Ajuntament té la màquina que té, té l'engranatge que té. I per molt que hi posem més pressupost, la màquina continua sent la mateixa. Imaginem, que tenim un embut i que fem que entri més diners. L'embut igualment continuarà rajant les mateixes boletes. Aleshores, no estem parlant de pressupost. Està clar que els recursos monetaris són importants, però per gestionar recursos monetaris el que necessitem és eficiència. I és un discurs que també està altament comentat aquí dins el col·legi, de que s'ha de millorar l'eficiència de l'administració. Hem de ser més eficients. Hem de tenir recursos humans, però han de ser també més àgils, han de ser també més eficients. Perquè sense una bona estructura, és a dir, també hem de dotar els recursos humans, però sense una bona estructura i sense una bona inèrcia de treball, és difícil de gestionar pressupost. Poso pel cas, que arriba el novembre, mes de novembre, hi ha una modificació de crèdit per tramitar les subvencions. Vinga, engeguen la maquinària. Tots sabem que és difícil de fer això. Es pot, evidentment. Tenim pressupost, sí, però l'hem de liquidar. Tenim prou mans per fer-ho? Probablement no. Per tant, el motiu és aquest. Altres coses. Hem vist la classificació per programes, però també ens hem anat a fixar dins d'aquests programes quina classificació econòmica es fa dins d'ells. I veiem que sempre hi ha, evidentment, això són mitjanes, però la tendència és que el 18% del pressupost es destina al capítol 1, al personal, el 43% al capítol 2, a despeses de béns i serveis, val? Capítol 4, 34%, subvencions, convenis de col·laboració, etc. I capítol 6, inversions, el 5%. És a dir,
No s'inverteix prou en comerç. Evidentment, no estem parlant d'urbanisme, que sí que hi ha sempre grans partides d'inversió, però una reflexió és, podem invertir més en comerç, podem invertir més en béns duraders, i no només en comerç. Fixeu-vos que també hi havia mercats. Sí? Comerç era comerç, o sigui, fires, mercats i mercats ambulants. Val? Per tant, també és un aspecte que cal tenir en compte si potser cal invertir més en comerç. L'altre dia, en un curs que van fer Diputació, un dels d'aquí presents va definir molt bé que a vegades les regidories de comerç són les regidories que fan les firetes, les festes i les firetes. Sí? Aleshores, i també l'altre dia la jornada també va sortir, no? El nom fa la cosa, sí, Manel, que ho vas dir-ho tu, em sembla, el nom fa la cosa. No som tècnics, també? Doncs sembla, dona la sensació que no som tècnics i aquí a vegades també podem demostrar-ho, de dir, ostres, només el 5%? Quina ha sigut l'evolució en aquests 4 anys que hem analitzat? Fixeu-vos, excepte el 2020, que va baixar capítol 2, capítol 2 és blau, eh? Sí? Va baixar el capítol 2 i va pujar capítol 4, 2020, sí? Covid, vinga, anem a subvencionar, anem a... Sí? La resta, fixeu-vos que té una forma molt semblant. És a dir, que no hi ha gran sorpresa, és molt... Sempre és la mateixa tendència al llarg dels anys. I capítol 6 queda aquí, eh? Queda aquí, de manera residual, i també no us descobriré res si us dic que capítol 6, qui s'endú la part de la festa, són els mercats municipals, eh? Perquè s'ha d'invertir molt en el seu manteniment, lògicament. Sí? Val. Una segona part de l'estudi, com anem de temps, Núria? Bé? Val, dona temps. Una segona part de l'estudi, que hem vist la part de les despeses, sí? Ara la part dels ingressos. El sector comerç genera ingressos, eh? Ves allà al capítol d'ingressos i despeses. Ens hem fixat en despeses. I d'ingressos, doncs sí, també, sobretot en taxes. Però les taxes no són moltes, és més, hem identificat en trets generals la taxa d'obertura, el moment que s'obre el comerç, que només es paga una vegada, i la taxa de gestió de residus, d'escombraries, que es paga, això sí, anualment. En aquest sentit, taxes d'obertura. Què costa obrir un establiment a Catalunya? Fixeu-vos aquí, l'exercici també ha sigut de normalitzar totes les dades dels ajuntaments perquè tothom té les ordenances fiscals de manera diferent, eh? I hem fet un supòsit d'obrir un establiment, concretament era una sabateria de 110 metres quadrats. Vam dir, si volem obrir una sabateria de 110 metres quadrats, anem a fer la comparativa a diferents indrets de Catalunya. Aleshores, les dades que veureu aquí sempre són perquè volem obrir una sabateria, sí? La mitjana seria d'uns 444 euros, els quals a Lleida és més econòmic d'obrir que no pas en relació a la resta de províncies que, fixeu-vos, estan totes molt alineades, eh? Segons grandària del municipi, veiem que en els municipis de més de 100.000 habitants és un xic més car, tampoc no és significativament més car, però sí que és un xic més car obrir un establiment comercial, eh? La resta estan tots per sota la mitjana, però tampoc no hi ha grans diferències. Aquest és l'interval de confiança, que no ho he dit, val? És a dir, que tot el que estigui dins d'aquest interval seria que estem dins de la normalitat. El que estigui pels extrems ja ens marxem de la normalitat. Per tant, si cada ajuntament vol fer la seva autodiagnosi, aquí té per veure les seves dades. Taxa de residus. Ojo, això són dades del 2022 també i com molts de vosaltres sabreu, ara estem en un moment d'implementar la taxa justa de residus. Això implica que és la taxa per generació, qui més genera més ha de contribuir i tot això està canviant. És a dir, aquestes dades les hem d'agafar ara una mica amb pinces perquè ja estan canviant en molts ajuntaments amb tota la dificultat que comporta, però és un altre debat. Si ens basem en aquestes dades, el que sí que veiem és que la gestió de residus el contribuent ha de pagar més, el contribuent comercial ha de pagar més en municipis de més de 100.000 habitants i si no estem al voltant dels 256 euros en cas d'una sabateria, sí, que només genera tres tipus de fraccions, eh? La resta, el paper cartró i els envasos. Sí? Aquí no hi ha orgànic i aquí no hi ha vidre. D'acord? Si ho posem tot junt,
I ara anem a pensar en l'emprenedoria. Jo vull obrir un establiment comercial. Doncs el primer regal que tindrà serà una contribució a l'Ajuntament de voltant de, fixeu-vos, depèn de la mida del municipi, però entre els 628 i els 884 euros. És a dir, que el primer any aquesta persona ja haurà de tenir previst d'haver de pagar aquesta contribució fiscal. Si és una empresa que ja té rodatge i que és mitjana o gran, no li suposarà tant com si és un emprenedor de nova creació o d'autoocupació que decideix emprendre, que ja sap que de bones a primeres haurà d'assumir aquest cost. Sí? Són reflexions en veu alta. Conclusions que en traiem de l'estudi, doncs. Primer de tot, ja hem comentat, la categorització d'aquesta classificació doncs, és ambigua, és confusa i us en faríeu... O sigui, és al·lucinant, perquè veureu com hi ha un desgavell bastant considerable que l'hem hagut d'anar cosint com si fos una xarxa de pescador. Però suposo que tothom fa el que pot. Hi ha aquesta disparitat de criteris d'intervenció, perquè hi ha molts interventors que consideren que aquella partida ha d'anar a fires, uns altres diuen a mercats, uns altres diuen que potser la posen a turisme, sí? És a dir, que hi ha una disparitat de criteris. No, o sigui, els noms estan clars, però després cadascú interpreta com interpreta. Veiem que el sector comerç és important i tot i això té una poca repercussió als pressupostos municipals, vist que estem parlant de l'1%, entre l'1 i l'1,5% del pressupost és del sector comerç. Les modificacions de crèdit acaben sent en meres voluntats, sí? I no dic que siguin males voluntats, són bones voluntats, però la maquinària és la que és, perquè l'engranatge municipal requereix aquesta més eficiència, requereix i fins i tot de recursos humans, també, que no dir-ho, val? No només és eficiència, també és recursos humans. El 2020 va ser un miratge, aquell augment de pressupost va ser circumstancial, sí? És a dir, va ser fruit del moment, sembla que no ha tingut continuïtat. Els capítols, hem vist també capítol 1, 2, sempre segueixen la mateixa inèrcia, excepte el 2020 que va incrementar el capítol 4, però hi ha bastanta estabilitat, vull dir que sembla que tothom ho fa bastant semblant. I després la càrrega fiscal del primer any pot ser una barrera d'entrada a noves activitats emprenedores. Per acabar, qui vulgui disposar d'aquest estudi, i no només de l'estudi, sinó vol accedir a les dades agregades o fins i tot de cadascun dels ajuntaments, perquè també les tenim, simplement entreu aquí a la nostra web i es pot descarregar gratuïtament. Sí, simplement és el nom, cognom i ràpidament podeu accedir, jo us dic, tant a aquest informe com a totes les dades, amb visors, amb mapes, etc, per qui vulgui espiar el veí del costat o coses que suposo que es fan. D'acord? Doncs moltes gràcies per tot. Doncs bé, no hi ha com mirar el paisatge i mirar-se les coses de lluny per veure una mica com situar-se. Vull dir que moltes gràcies, Jordi Vaqueria. Recordeu també, aprofito la menció que ha fet ell, de que us podeu descarregar l'estudi a la web de J3B3. També si entreu a la web del Col·legi d'Economistes, veureu a dalt la xarxa social, si cliqueu a YouTube trobareu els vídeos de els dos blocs del matí del dia 28 de maig, que abans no us ho he comentat. Donem pas ara a la ponència Els plans especials urbanístics, experiències en la regulació dels usos comercials en planta baixa. Ens l'oferiran Agustí Jové i Miquel Morell, socis de Promo Assessors Consultors, economistes i membres de la Comissió Territorial i Urbana, que de fet el Miquel és el vicepresident d'aquesta comissió, i com a empresa, doncs, bueno, ells estan seguint nombrosos plans urbanístics i calculant, doncs, bueno, tota la viabilitat econòmica i tota aquesta perspectiva. Endavant. Molt bé. Arrenca, Miquel. Arrenquem. Moltes gràcies, Núria, i primer de tot agrair al Consorci del Comerç, a la Generalitat, a la Direcció General de Comerç i a la Comissió de Retail, que és la que lidera tot aquest sideral que munta un cop l'any de jornades de comerç. L'any passat ja va ser un èxit i aquest segon any continua sent un èxit i també, en aquest cas, com a membre de la Junta, agrair a la Direcció General per l'aposta de les jornades que es duguin a terme al col·legi.
Comencem. Nosaltres hem muntat una presentació, uns continguts que quan ens hem posat a pensar-hi i a abordar i a aprofundir, el títol no l'haguéssim fet igual que com l'hem fet. Perquè el que abordem una mica és com des del món de l'urbanisme estem afrontant la regulació dels usos, és el que us volem exposar avui, i haguéssim tret al final quan hem pensat tot el discurs, haguéssim tret del títol els plans especials, perquè els plans especials és una figura, però n'hi ha més de figures que les comentarem. El que passa és que tots estem molt acostumats, i a nosaltres ens va passar, almenys a mi em va passar, que quan vam començar a pensar en la jornada i quan pensem de regulació d'usos, de seguida recaus amb el pla especial. Però no és l'única forma i segurament no és la millor que podem tindre a dia d'avui. D'acord? Ens anirem intercalant i segurament anirem discutint entre nosaltres també, perquè ens passa sovint. No sé si... Teniu tu davant, Miquel? Sí. No sé si veus això. Sí, aquesta no és la presentació, disculpeu. No, és que ara surt una No, altra la pausa cosa. cafè no és la nostra No. presentació. A veure... Ara sí. Ja està. Perfecte. El que us comentava, és a dir, jo esborraria el fet de el blau amb negreta dels plans especials i sí que parlarem de les experiències en la regulació dels usos comercials en planta baixa, d'acord? Parlarem de plans especials, però també parlarem d'altres figures de planejament. Una qüestió prèvia, que va una mica en sintonia amb el que hem començat a parlar. El planejament urbanístic, des del punt de vista temporal, està molt lluny de l'activitat comercial. És a dir, el planejament urbanístic comença amb el que és l'ordenació territorial dels municipis i fonamentalment de l'entorn urbà. Això és ordenar un municipi, un pla general, que és la denominació que normalment tots coneixem, penseu que no dura menys d'un mandat. I normalment en dura dos. La mitjana són 8 anys. Val? 8 anys. Ara imagineu-vos l'activitat urbanística és com un elefant. Mentre que l'activitat econòmica de qualsevol sector d'activitat és canviant a unes velocitats que dir, per pensar-ho, t'estàs 8 anys i el dia que ho tens fet, ja la realitat ja t'ha desbordat. Vale. Però estem funcionant així. Però és bo situar el moment del planejament urbanístic i el moment de l'activitat econòmica i de com podem anar resolent des de l'urbanisme qüestions que afloren en el moment en què s'activa l'activitat econòmica. El planejament urbanístic, us dic, primer és un planejament urbanístic d'escala municipal i després aquest planejament urbanístic que marca unes directrius generals i marca una regulació d'usos amb uns determinats criteris. Per tant, és l'entorn en el que queda definit un model d'ordenació del territori i també implícitament a l'hora de definir els usos, un model comercial. Després això, per transformar-se, hi ha uns instruments d'anar desenvolupant aquesta visió general, que són els plans especials i els plans de millora urbana, que aquí els veieu amb PE, els acrònims, i PEMUS. Això també al llarg del temps ha anat canviant de noms, però tenim aquests dos instruments. Des d'un punt de vista de què pot fer cada instrument, penseu que a l'urbanisme existeix un principi de jerarquia normativa. Per tant, allò que hem definit en un pla general no ho podem contradir quan el desenvolupem a través d'un pla especial o un pla de millora urbana d'un entorn o d'un tipus de
per exemple, d'usos, un pla d'usos. No podem contradir allò que està regulat en el pla general. El qual no vol dir que es pugui desenvolupar, que es pugui matisar la seva aplicació. Per tant, no hi ha una regla d'or de l'ús comercial es pot regular a través del pla especial, sinó que segons el que pretenguis regulat d'ús comercial, dependrà l'instrument de com en el pla general s'ha definit. Perquè ens podem trobar que amb un pla especial no ho podem fer, sinó que hem d'anar a la major, a modificar un planejament general. Per tant, aquest principi de jerarquia normativa, avui parlarem de fonamentalment de plans especials, hi ha algun pla de millora urbana, però que ningú s'agafi que hi ha un instrument que és el bo. No, depèn de com tinguis regulat tot el conjunt del teu municipi, podràs utilitzar un instrument o en podràs utilitzar un altre. Respecte a aquesta primera diapositiva, a mi m'agradaria ressaltar tres coses, diria jo. La primera, generalment, comerç, que sou els que esteu aquí, qui treballeu amb comerç, us situeu a la darrera etapa d'aquest esquema que us hem posat, que és quan la ciutat està construïda i està en funcionament, el Departament de Comerç dels Ajuntaments mira de com explotar millor el comerç d'aquell que tenim. Però allò ja està construït i ja està en rendiment. D'acord? Nosaltres, que ens passem la vida treballant en planejament urbanístic, sí? Treballem el tema del comerç, l'intentem treballar, perquè es treballa poc en fase de planejament, l'intentem treballar molt més abans que quan la ciutat i el comerç entreu a treballar. Perquè ho fem quan dissenyem la ciutat en termes de planejament urbanístic. D'acord? I la regulació dels usos, quan la pensem en fase de planejament urbanístic, que pot ser quan redactem el pla general, que ens dura de mitjana a Catalunya 8 anys, o quan redactem instruments de planejament derivat, que són aquests instruments que desenvolupen el pla general, que són els plans especials o els plans de millora urbana, en l'àmbit que ara estem treballant, sí? És la cadena de valor en fase de planejament urbanístic. I per què ho dic? Ho dic perquè sempre hem tingut molt interès, des de la Comissió de Retail, de compartir allò que nosaltres treballem en fase d'urbanisme amb allò que vosaltres treballeu en fase ja desenvolupada la ciutat i que ens mirem molt poc i que ens hem de mirar més i ens hem d'escoltar més. Segona qüestió important. Els instruments de planejament no són instruments de promoció econòmica. Els instruments de planejament són norma. I això és important distingir-ho, d'acord? Els instruments de planejament afecten els drets i deures de la propietat. Sempre ho vull ressaltar, això. I això té conseqüències i esdevenen norma. Un instrument de promoció econòmica és un instrument estratègic que pot passar pel ple, etc etc i pot tindre un acompanyament pressupostari i una política pública. Però una cosa és un instrument de planejament que esdevé norma, d'acord? I després una última cosa. Aquí us hem plantejat que per a la regulació dels usos en fase de planejament tenim tres instruments, que són o ho fem a través del pla general o modificant el pla general, a través d'un pla de millora urbana o a través d'un pla especial. Ens hem plantejat algun cop si per regular els usos també estaríem en disposició de fer-ho a través d'ordenança municipal. L'ordenança municipal, el text refós de la llei d'urbanisme, considera que una ordenança municipal és un instrument de planejament. Però atenció, les ordenances municipals previstes al text refós de la llei d'urbanisme són ordenances municipals d'edificació i urbanització. És a dir, que afecten aspectes tècnics de l'arquitectura o de l'urbanització, però no són ordenances municipals que preveguin la regulació d'usos, d'acord? Per això nosaltres considerem que l'ordenança municipal, sí, no és un instrument eficient per regular usos, sinó que per regular usos tenim el pla general, el pla especial i el pla de millora urbana, d'acord? I al llarg del temps, i acabo, al llarg del temps, des de l'any 2012, el text refós de la llei d'urbanisme ha acotat les possibilitats
d'actuació dels plans especials. La llei del 2012, no sé si era la de simplificació administrativa o una llei òmnibus, el 2012, va treure de la possibilitat dels plans especials d'un aspecte que deia objectiu de recuperar i millorar el paisatge urbà. Això l'any 2012, el pla especial, això no ho pot fer ja, ho podia fer, però no ho pot fer. I veureu que aquesta semàntica que us diem de paisatge urbà, que és una semàntica molt vinculada a urbanisme i menys vinculada a comerç, d'acord? Resulta cabdal per decidir quin és l'instrument i els límits que tenim per regular usos a través del planejament. Com a exemple, el transcurs de tants anys fa que la major part de plans generals regulin que les plantes baixes dels edificis d'habitatge no es puguin destinar a habitatge, sinó que es destinin a comerç i terciari. Val. I aquesta és una concepció que fa 20 anys era lo normal. Avui en dia, a cap de les nostres ciutats o nuclis urbans té el potencial comercial per ocupar totes les plantes baixes dels edificis. I, per tant, avui ens trobem amb uns problemes que hem de prioritzar. I parlem més d'eixos que no pas d'un ús genèric en planta baixa a tots els edificis. Per tant, avui estem intentant buscar solucions a través dels instruments que us explicava el Miquel, perquè quan es va concebre el Pla General eren unes altres èpoques. Això ha canviat. Val? Per tant, aquest decalatge temporal ens porta a modificacions. Estem plegats ara de modificacions de plans generals, de plans especials i de PEMOS que intenten, doncs, com salvem el teixit comercial o en allà on el teixit comercial no té cap sentit, què en fem de plantes baixes buides? I, per tant, d'expedients d'aquests en van arribant cada cop més. Exacte. Abans de passar a la diapositiva, quan l'Agustí esmenta el fet de que des del punt de vista quan fem planejament urbanístic comencem a pensar, quan dic comencem és comencem, s'està començant a pensar des del punt de vista de l'urbanisme el fet de deixar de banda el que s'ha fet generalment, de dir el comerç el pensem poc i la planta baixa es dedica a comerç de qualsevol desenvolupament urbanístic, sí? I ara comencem a pensar més en el fet de dir allò que desenvolupem, què pot constituir eix, on concentra el comerç i on no, que és una reflexió que es comença a internalitzar des del planejament urbanístic, sí? També us dic una cosa, que m'assembla que ho vaig dir l'any passat quan vam xerrar. Qui fem planejament urbanístic necessitem dels tècnics de comerç. Perquè sou vosaltres els que sabeu què és eix i què no és eix, o què pot constituir eix i què no pot constituir eix. La reflexió comercial està poc internalitzada quan fem planejament urbanístic. I aquest és un tema que penso que val la pena posar-ho sobre la taula, d'acord? I que tant promoció econòmica com urbanisme han de parlar molt més del que estan parlant a dia d'avui. Seguim. Sí. Dels tres instruments que us hem comentat, que són modificacions de pla general, plans especials o plans de millora, les ordenances municipals les deixem de banda, d'acord? En aquesta diapositiva us hem posat plans especials, els instruments de plans especials d'usos i plans de millora urbana en relació de monogràfic regulació d'usos, d'acord? No us hem posat les modificacions de pla general. I per què? Perquè de modificacions de pla general, primer, en tindríem 1.000 de modificacions de pla general, d'acord? I en termes generals, i us poso un exemple que vam treballar, per exemple, la modificació del PGM del barri de Gràcia, que es va aprovar definitivament fa poc, són les modificacions de pla general, a part d'incloure regulació d'usos, sí, inclouen altres coses també. D'acord? Inclouen com generar habitatge protegit, inclouen si hem d'expropiar certes zones verdes o no. És a dir, les modificacions de pla general engloben molts punts a part de regulació d'usos. Amb aquesta diapositiva us hem posat estrictament els instruments de planejament monogràfic
de regulació d'usos que estan penjats al registre de planejament de la Generalitat de Catalunya a dia d'avui. D'acord? Si hi ha algun municipi que està aquí, que sap que hi ha un instrument de planejament de regulació d'usos i no hi és aquí, és perquè no està al registre de planejament. D'acord? Simplement, de l'any 2000 a l'any 2023, aquí teniu els instruments. Tenim plans especials i tenim plans de millora. Únicament destacar en aquesta diapositiva, m'agradaria destacar-vos dos qüestions. La primera, no hem posat, únicament hem posat un instrument de planejament de regulació d'usos de Barcelona. Hem posat un només, d'acord? Us hem posat el del 2008, no sé si és el primer, d'acord? No sé si és el primer, però és el que sí que va obrir la porta a tota una retaïla de plans especials que va vindre després, que l'any 2008 l'Ajuntament de Barcelona va aprovar l'instrument, el pla especial de regulació dels usos, diria, de les parades de souvenirs, de records i souvenirs, l'any 2008, que és aquest dos. No us hem posat la resta, perquè sí que és veritat que l'Ajuntament de Barcelona ha apostat per l'instrument de pla especial, atenció, no de pla de millora urbana, ha apostat per l'instrument de pla especial, i ha desenvolupat o ha aprovat definitivament una retaïla de plans especials de regulació d'usos que amb aquesta diapositiva se'ns faria molt gran. Eh? Hostafrancs, Port Olímpic, Gràcia, Ciutat Vella, Eixample, en tindríem més de 10. La Rambla també l'any 2015, etc, etc, etc. Però aquí hem posat de ciutats mitjanes i petites aquells que tenen instruments de planejament. Vale. De l'any 2000 a l'any 2023. Aquests instruments de planejament, els objectius d'aquests instruments de planejament han anat variant al llarg del temps. I penso que val la pena fer una petita escombrada, d'acord, de què és el que hem anat buscant al llarg del temps amb els instruments de planejament urbanístic de regulació d'usos, que no sempre ha sigut el mateix objectiu, d'acord? I com deia l'Agustí, les dinàmiques són canviants, val? Comencem l'any 2000 pel PEMU de Sitges. Sitges va apostar per un pla de millora urbana l'any 2000, d'acord? No m'hi extendré gaire, però sí que m'agradaria destacar certs aspectes. Un, generalment s'utilitza molt la paraula equilibri, d'acord? Volem buscar l'equilibri entre oferta i demanda o l'equilibri entre els diferents usos o sempre equilibri, d'una banda. Dos, fixeu-vos que al Masnou, el Pla Especial Urbanístic, any 2006, sí, un dels objectius era, atenció, en aquell moment, posar fi a la possible transformació en habitatge de locals comercials. És a dir, l'any 2006 el que volíem era protegir locals comercials en planta baixa que no es transformessin en habitatge. D'acord? L'any 2007 i l'any 2008, i aquesta per mi és rellevant per tot el que direm després, tant Vilassar de Mar com Calella, dintre dels seus objectius, d'acord? Quan diuen els tres objectius del pla especial o del pla de millora urbana, apareixen temes de preus. Aquest és un tema rellevant per tot el que direm després, d'acord? Tant Vilassar de Mar com Calella esmenta Vilassar de Mar evitar el desplaçament i dispersió de les activitats comercials com a conseqüència de la seva expulsió per altres activitats que puguin satisfer una major renda immobiliària. D'acord? Això a Vilassar. I a Calella, evitar l'encariment de preu dels locals comercials més enllà de la que seria normal en el sector i la zona. Ens podríem preguntar què volia dir normal en el sector i la zona. Però sí que hi havia un objectiu d'evitar l'encariment de preus. D'acord? Fixeu-vos que a partir de l'any 2010 no apareix cap altre instrument de planejament de regulació d'usos on l'objectiu aparegui el preu. S'ha acabat. I després veurem per què. Val? Però és rellevant tenir-ho en compte. Apareix Montcada i Reixac, d'acord? I ja comencen a aparèixer altres conceptes que abans no apareixien, que és garantir la llibertat d'elecció dels consumidors. Apareix la llibertat d'elecció, d'acord? L'any 2011 a Gavà apareix, disculpeu, no, a Salou. L'any 2011 a Salou apareix la llibertat d'establiment i la lliure competència. Fixeu-vos que la semàntica ens està canviant, d'acord? Primer parlàvem de preus, ara parlem de llibertat de competència, etc etc. Val? I comencen a aparèixer altres semàntiques a partir de l'any 2010, que són semàntiques molt urbanístiques, semàntica molt pròpia de l'urbanisme. Fixeu-vos que us he marcat a Castelldefels entorn urbà,
A Gavà surt la paraula els efectes urbanístics. A Sant Adrià del Besòs surt l'espai i el paisatge urbà, d'acord? A Sant Joan d'Espí apareix una qüestió important i és que sí que hi ha una relació entre promoció econòmica i urbanisme i és que a partir d'una anàlisi de promoció econòmica es decideix tirar endavant un instrument de planejament, d'acord? I a Santa Coloma de Gramenet, que al final hi parlarem, segurament sortirà una mica al final, Santa Coloma de Gramenet aprova primer un pla de millora urbana de regulació d'usos l'any 2011 i l'any 2021, que és el que us hem posat aquí, el revise. Val? Per què? Perquè ha fet un seguiment i un monitorització, d'acord, de l'evolució del comerç i decideix prendre algunes decisions. Ens apareix per primera vegada el tema dels apeu l'any 2021 de Santa Coloma de Gramenet i altra decisió de flexibilitzar en la limitació dels usos en aquells usos que no s'ha demostrat que afectin negativament al comerç, d'acord, o al paisatge urbà o a l'entorn, i restringir. És a dir, a partir del coneixement pren unes mesures. Val? I per últim, on tornés l'any 2023, doncs resulta que canviem la tònica. Ara ja anem a buscar possibles solucions, com apuntava l'Agustí, de possibilitar l'habitatge social de lloguer amb plantes baixes comercials. Allò que el 2006 no ho preveiem, doncs l'any 2023 ho comencem a incorporar. En resumides cuentes, la tendència canvia d'objectius. Hi ha un punt de trencament que penso que és rellevant. Hi ha un moment que parlàvem de preus i de rendes i a partir d'un any deixem de parlar i comencen a aparèixer altres semàntiques que són paisatge urbà, entorn urbà, etc etc. Sí, per un comentari. L'habitatge ha esdevingut un tema estrella simplement perquè no es produeix habitatge i nul habitatge de protecció oficial. I aleshores estan proliferant en aquests darrers anys i en aquests darrers temps quantitat d'iniciatives de modificació de planejament per admetre l'ús de l'habitatge de protecció oficial en planta baixa i indirectament el que estan fent és dir a on no podem fer això. I quan diuen a on no podem fer això és quan senyalen els eixos. Eixos que no estaven, no figuraven en cap altre document previ. Ho fan per dir, no em posis habitatge en l'eix comercial perquè em trencarà la continuïtat. Val? Però a la resta, sí, deixem fer habitatge de protecció oficial. I després, un tema que apareix en tots els expedients, quasi bé en la immensa majoria, és el tema de l'objectiu és garantir la continuïtat de la façana comercial. Aquest és un problema de que la façana comercial queda trencada per usos que no és el comercial i aleshores decau tot el potencial d'aquest eix i que, per tant, això ha aparegut aquest tema de la continuïtat. Tractat de diferents maneres, com tu apuntaves, a vegades plantejant temes de preus, inicialment tenim exemples d'aquests, i evoluciona cap a fer referència més a una visió més de quin model de ciutat i quin model comercial volem darrerament. I a dia d'avui, aquí hem vist els instruments de planejament de plans especials i plans de millora, quins eren els objectius, i a dia d'avui el que ens trobem quan nosaltres treballem o modificacions de pla o plans especials o plans de millora urbana relatius amb aquest contingut, a dia d'avui el que veiem que no volem dir els experts en comerç sou vosaltres, repeteixo, d'acord? El que nosaltres ens trobem quan redactem planejament és que en base a comerç, el contingut en comerç, ens trobem aquesta realitat actual incipient, que és la que us posem en aquesta diapositiva, d'acord? Que és la realitat actual i l'aposta per un model comercial, amb aquests continguts específics. Amb aquests continguts podem debatre amb vosaltres si són els correctes o no, d'acord? Però el que us volem dir és que en fase de redacció de planejament urbanístic ens estem trobant amb intentar trobar solucions amb aquesta problemàtica. A dia d'avui, la que ens trobem quan fem urbanisme són aquests punts. Per tant, és clau plantejar que si modifiquem usos,
no és per modificar un ús en contra d'un altre, sinó és perquè volem un altre model comercial. I el model comercial és el que ens aconsella restringir usos, etc. Però mai entre dos usos, un que guanyi i un que perdi, perquè probablement en aquí no tindrem recorregut. Això no s'aguanta. La força està en que quan vam fer el planejament general, doncs, totes les plantes baixes, ús comercial i terciari, i ara diem, home, no, no, no. Ara hem canviat de model i reforçar l'argumentari a partir del nou model que volem és clau. Si això és el que ens trobem avui, i abans hem vist tota la transició, d'acord? Tota aquesta transició i aquesta reflexió i el que ens trobem avui i quan l'Agustí diu el poc o molt recorregut en funció de l'argumentari que agafem per justificar una regulació d'usos, sí? Per nosaltres hi ha una peça clau, és a dir, hi ha un instrument que apareix l'any 2006, que és aquest d'aquí, que és la directiva de serveis de l'any 2006. Miquel, un segon. Sí. Un incís. Com que som conscients que l'instrumental urbanístic és com un elefant, quan fem una aposta d'usos, un canvi d'usos, hauríem de incorporar sempre una monitorització d'allò que va succeint. Perquè si avui fas una modificació per lo que avui exactament convé, d'aquí 3 anys ja queda desbordat. Inclús les expressions, les definicions dels usos són canviants, amb ritmes increïbles. Per tant, la monitorització del que està passant en els àmbits que volem canviar és imprescindible. Val? No perquè avui hem aprovat una norma i ja està. Val? Perdó. No, seguim. Aquesta transició amb els continguts, fixeu-vos que, repeteixo, havíem parlat de rendes, havíem parlat de preus, a poc a poc anem parlant més de model, de paisatge urbà, ens apropem més al model de ciutat, a semàntica més propera a l'urbanisme. Aquesta transició d'argumentari dels instruments de planejament, en part, i des de la meva humil opinió, podem discutir-ho, però des de la meva humil opinió, hi ha un punt que esdevé clau en el que pivote tot l'argumentari i els recorreguts que diu l'Agustí que tenim per redactar un instrument de planejament urbanístic que reguli usos, que des del meu punt de vista és la directiva de serveis de l'any 2006. D'acord? La directiva de serveis de l'any 2006, sí? aquí hem fet un esquema i us posem la font, que penso que està molt bé. No sé si hi ha algú de la Diputació de Barcelona, potser estan connectats o no, o potser estan aquí, però sí que us recomano un manual, un llibre que ha publicat la Diputació de Barcelona al voltant de la guia per tirar endavant instruments de planejament al voltant de la regulació d'usos. I hem fet una síntesi, per parlar-ne avui, al referent a la directiva de serveis, pel que ens afecta la regulació d'usos del comerç, de les plantes baixes, que és on estem ara, d'acord? Primer, la directiva de serveis estableix uns requisits de prohibició. Està prohibit certs aspectes. Hi ha un aspecte que és rellevant. Què ens diu aquest aspecte d'aquí? Qualsevol regulació d'usos que s'empari en l'existència d'un desequilibri econòmic entre oferta i demanda o en un eventual impacte negatiu o en una major capacitat econòmica d'un tipus d'activitat envers unes altres resultarà contrària a la directiva de serveis. Atenció amb aquest paràgraf. Aquest paràgraf ens comença a neutralitzar la justificació de dir preus, donar més impuls a un sector en lloc d'un altre, etc etc. Ara bé, la pròpia directiva de serveis el que diu és poden haver unes raons imperioses d'interès general que justifiqui excepcionar aquesta prohibició. Si em justifiques que hi ha una raó imperiosa d'interès general, pots fer-ho, d'acord?
Però el que podràs fer, sí, ha de ser en base a tres aspectes. En base a la no discriminació, en base a la necessitat, has de justificar la necessitat, i en base a la proporcionalitat. La mesura ha de ser proporcional. Ara no ens hi estendrem, eh? Vale? Què és el que considere la directiva de serveis com a raó imperiosa d'interès general? Pel tema que ens afecta a nosaltres, que és urbanisme i regulació d'usos, n'hi ha més, però pel que fa a regulació d'usos i urbanisme, diu: pot ser una raó imperiosa d'interès general, àmbits d'ordre públic, de seguretat pública i salut pública, manteniment de l'ordre en la societat, protecció del consumidor, prevenció de la competència deslleial, i us marco, protecció del medi ambient i de l'entorn urbà, inclosa la planificació urbana i rural, i conservació del patrimoni nacional, històric i artístic. Aquesta frase que us he marcat amb color taronja és la frase amb la que s'estan justificant gran part dels instruments de planejament urbanístic de regulació d'usos en planta baixa. D'acord? Els plans especials de Ajuntament de Barcelona, 2023 Montornès, els últims plans especials, d'acord? Hem de jugar amb aquestes regles de joc. Perquè si no, el recorregut que tenim, i després ho veurem amb algunes sentències, el recorregut que tenim és limitat. D'acord? És a dir, hem de justificar la regulació dels usos en planta baixa a partir de justificar que ens està passant una cosa que ens està alterant l'entorn urbà, el paisatge urbà, etc etc. D'acord? Ens hem d'acostar molt més a l'urbanisme i ens hem d'allunyar de la dinàmica comercial. Això per redactar instruments de planejament per regulació d'usos. D'acord? El paisatge urbà, nosaltres us estem parlant d'usos. Quan el paisatge urbà, el suport físic de l'espai de domini públic, el canviem, és una altra problemàtica i uns altres instruments. A lo millor l'incorporem com a argumentari per canvis en la regulació d'usos. Però quan jo transformo un carrer amb un passeig de vianants, això requereix altres coses que no són l'objecte d'avui. Vale? Però delimitem clarament els continguts de canvis d'usos amb els instruments amb els que s'ha de vehicular la intervenció sobre l'espai públic. Aquí, després diem un exemple d'això que has comentat, però acabem aquesta diapo. Nosaltres podríem pensar, però escolteu, el comerç no és, el comerç no és urbanisme, d'acord? Perquè la directiva de serveis diu que l'urbanisme no és objecte de la directiva, d'acord? Però sí que hi ha el manual de transposició de la directiva redactada per la Comissió Europea, sí, que diu que malgrat l'urbanisme no està subjecte a la directiva, l'urbanisme i la planificació urbanística, sí, determinades normes que es vehiculen a través d'instruments urbanístics i que van expressament dirigides als agents econòmics, sí, i en parèntesis acaba posant establiments comercials, sí, sí que estan subjectes a la directiva. D'acord? Ho dic perquè aquesta directiva és un instrument cabdal, però hem d'anar pivotant i jugant per establir regulació d'usos en planta baixa que tingui cert recorregut. Val? Desconnecto de la diapositiva i completo el que comentava l'Agustí. Una cosa és un projecte d'obra pública i altra cosa és un instrument de planejament urbanístic. Un projecte d'obra pública podria ser l'estratègia que va portar l'Ajuntament de Barcelona per tirar endavant les superilles de l'Eixample, que es va fer a través d'un projecte d'obra pública en el que no requeria tota aquesta reflexió que estem fent nosaltres. És un projecte d'obra pública, d'acord? Podríem entrar en el debat de la sentència de les sentències que hi ha hagut, on s'ha vingut a dir que les superilles de l'Eixample no es tracta d'un projecte d'obra pública, sinó que es tractava de s'havia de tirar endavant mitjançant una modificació de planejament, d'acord? Perquè estàvem alterant les claus urbanístiques d'allò on actuàvem, d'acord? Perquè un viari clau 5, sistema estructurant, d'acord? S'alterava sense passar per una modificació de planejament, d'acord? Estàvem transformant un ús viari en un ús de zona verda. Si el meu discurs és aquest,
Després ve un senyor jutge i diu, escolti, vostè està canviant la clau de domini públic i ho ha de fer a través del procediment que toca. Però, per tant, distingim, Nosaltres, usos, les modificacions d'usos en planta baixa, que és l'objecte d'avui central, respecte a quan actuem sobre l'espai de domini públic. Perfecte. Llavors, resulta que nosaltres avui us transmetem que per nosaltres és rellevant aquesta directiva de serveis per veure quins límits i com podem anar a jugar, sobretot per incorporar seguretat jurídica amb aquell instrument de planejament que vull tirar endavant. D'acord? Vale. I com l'hem transposat, la directiva de serveis, a nivell urbanístic, al nostre marc legal urbanístic? D'acord? Doncs us hem de transmetre que estem una mica orfes. Val? La directiva de serveis en termes urbanístics, d'acord, la tenim transposada, sí, en aquests dos decrets o marcs legals que us marquem. D'acord? D'una banda, la llei 16/2015 de 21 de juliol de simplificació de l'activitat de l'administració, la transposem l'any 2015, d'acord? Ens queda aquest articulat que ara el comentarem una mica, i després el propi decret legislatiu del text refós de la llei d'urbanisme, el vademécum de l'urbanisme a Catalunya, sí? Doncs ens apareix en un moment donat, jo diria que a partir de l'any 2015, un article nou, d'acord? L'article 9.8, que parla de la directiva de serveis. Només us vull posar sobre la taula el fet de que, si llegiu els articles, jo ara no els llegiré, però el que us hem marcat, d'acord? Veureu que la intenció del legislador, quan transposem la directiva al nostre marc legal urbanístic, ens diu que ens farà coses, ens facilitarà la feina, d'acord? Perquè farem un reglament, ens donaran eines per avaluar com s'avalua això de la directiva, quin impacte, d'acord? Vale. El que us hem de dir és que jo ho desconec, no. Vale? No, és a dir, no em vull, és a dir, ho desconec, potser sí que existeix, d'acord? Però nosaltres no som coneixedors de que aquests inputs per intentar anar avançant amb aquest repte que tenim, sí, no hi són. Vale? Com que no hi són, sí, estem orfes. Com que estem orfes, cada ajuntament ha anat tirant, però no ha pogut. Ok? Val? Que això no vol dir que ho fem bé o malament, sinó que anem trampejant i anem tirant. Vale? I al final han sigut els tribunals els que fan la feina de no haver, de no tenir un reglament. Et van marcant els límits. I una mica l'evolució de la manera com argumentar és més fruit de les sentències judicials que no pas d'una manera positiva, proactiva, de dir com hem de justificar les preses de decisions en matèria d'urbanisme comercial. Dit això, aquí us posem uns exemples, d'acord? De diverses de la jurisprudència, una mica que ens ha anat dient. Això està extret del manual, també, eh? És a dir, no és font promo assessors, eh? D'acord? Però sí que ens agradaria comentar certs aspectes. La primera, titular. Els objectius econòmics no constitueixen una raó imperiosa d'interès general. D'acord? Això és important. Ens pot agradar més o ens pot agradar menys? Jo no estic dient que ho hagi de ser o no. El que us vull dir és, si tirem endavant instruments de planejament per regular usos, sí, no basem l'argumentari en preus, ni en rendibilitats, ni en expulsions des del punt de vista econòmic o financer, ni vull impulsar fons de pa en lloc de serveis bancaris. Anem amb cuidado amb això, d'acord? Perquè no, possiblement no tindrem molt recorregut. Val? Exemples. Aquest és el pla especial de Vilafranca del Penedès, sentència del 2012, anul·le perquè no hi ha una justificació d'una raó imperiosa d'interès general concreta. Directiva de serveis. No me l'ha justificat. No està justificat. Dos. Bilbao. 2018. No justificació del règim de distàncies. Us explico. Generalment,
quan regulem usos en planta baixa, sí, de manera molt simple, però ho fem de dues maneres. Una, volum de nombre d'activitats per àrea, per una zona, volum i distàncies entre activitats. D'acord? Volum i distància. En aquest cas es deia que no es justificava el règim de distància. Val? I hi havia un suport al petit comerç. I això ho equiparava a justificació econòmica i llibertat d'accés, lliure competència, anul·lat. Sabadell. A Sabadell se ratifica i sí que es considera que hi ha una justificació de raó imperiosa d'interès general. I quina és la raó imperiosa? Fixeu-vos que ja anem a parlar de salut pública i protecció d'entorn urbà. D'acord? Com anem jugant amb els argumentaris per tirar endavant una regulació d'usos, d'acord? Si us hi fixeu, els plans especials, els darrers plans especials que ha tirat endavant l'Ajuntament de Barcelona, es basen molt, molt, en salut pública, contaminació, etc etc. D'acord? A Barcelona, el PEUAT del 2017, aquest és un fet que és curiós, el del 2017, que és el que es va anul·lar, d'acord? El del 2000, es va aprovar el del 2021, que rectifica el del 2017. A part de que hi ha uns articulats que anul·le el PEUAT amb qüestions concretes, el que ens interessa avui dir-vos a transmetre-us és que el PEUAT del 2017 s'anul·le perquè falta una documentació. D'acord? Perquè el jutge considera que és un instrument de planejament que requereix d'aquesta documentació que tenim aquí, d'acord? Que no s'incorpore, ok? Pels efectes econòmics que tenia el PEUAT. I per últim, Badalona. Badalona, un pla especial per a la regulació d'habitatge d'ús turístic. Ho dic perquè la regulació d'usos tant poden ser comerç com pot ser habitatge d'ús turístic, com pot ser el que sigui. En aquest cas, fixeu-vos que sí que ratifica el pla especial dient que hi ha raons urbanístiques en la protecció de l'entorn urbà a la llum de la planificació urbanística. Fixeu-vos com, quan redactem instruments de... El que us volem transmetre és que el contingut, la memòria justificativa i el missatge per donar seguretat jurídica als instruments de planejament per a la regulació d'usos ha de ser molt concreta i molt específica, d'acord? Per exemple, nosaltres hem de posar en valor com a primera afirmació el nostre model de ciutat mediterrània i de la funció del carrer com a lloc de proveïment i com a lloc d'intercanvi social. Això s'ha de posar molt en valor. S'ha de posar molt en valor la reducció de la mobilitat i el dret de les persones a proveir-se dels béns i serveis sense necessitat d'agafar el cotxe. Hem d'anar després als temes de salut, que has comentat que l'Ajuntament de Barcelona els va posar en el primer lloc, recordem. La mobilitat a l'Eixample la contaminació de l'aire generava al voltant de 1.000 morts l'any. Aquests elements de com volem la nostra ciutat, com l'entenem, són claus. Sense això, la regulació concreta et diu no està justificada. L'interès general és el que preval, el que és el paraigua després de la mesura. I amb la mesura, jo diria, sempre s'ha d'evitar l'afectació singular i, perquè les afectacions singulars generen responsabilitat patrimonial, i les negatives absolutes. O sigui, la prohibició absoluta d'una activitat, no. En tot cas, és la restricció al lloc i sobretot el per què, en matèria de salut o en matèria de risc per les persones, les activitats de joc, de sexe, no les posarem en el centre de l'eix comercial que tinguem. Les hem de posar a una certa distància del teixit residencial. Doncs tots els arguments del nostre urbanisme d'avui i la ciutat que volem ha de ser formar part fonamental de la memòria. Quan estàs comentant la memòria, penúltima diapositiva ja. Missatge, continguts dels instruments de planejament vinculat a la regulació d'usos.
Hi ha, és a dir, de manera molt simple, però que ho entenguem, hi han tres continguts bàsics. Tres. Una, la delimitació de l'àmbit. La delimitació de l'àmbit que ha de ser exacta i detallada i pormenoritzada. D'acord? Si és un eix, si són dos eixos, si és el barri, si és tota la ciutat, si és el que sigui. Però una, delimitació de l'àmbit. Dos, memòria justificativa. I tres, la normativa urbanística. Aquesta és la composició en termes generals. D'acord? I únicament destacar, us hem posat quins eren els continguts de les distintes memòries justificatives d'alguns instruments de planejament que hem tirat endavant, que no, no hem tirat endavant, que s'han tirat endavant, d'acord? Veureu que cadascú ha anat tirant endavant en funció d'una memòria justificativa. Hi ha més d'anàlisi quantitatiu, hi ha més d'anàlisi qualitatiu, etc etc. L'únic que sí que m'agradaria destacar, dues coses d'aquesta diapositiva. Aquesta diapositiva, per mi, és una bona notícia, perquè allò que comentàvem al principi, de que urbanisme i comerç no dialoguen, sí? Aquesta diapositiva ens diu el contrari. Perquè moltes de les memòries justificatives que formen part dels instruments de regulació d'usos en planta baixa de ciutats mitjanes de Catalunya les han fet les regidories de promoció econòmica, segons consta la memòria justificativa dels instruments. Això una. I després una última qüestió que penso que és rellevant. En termes generals, redactem instruments de planejament per a la regulació d'usos en planta baixa quan detectem un problema. D'acord? Fixeu-vos en aquest d'aquí, el Pla Especial de l'Eixample de Barcelona. És un pla especial que apareix perquè és conseqüència d'un projecte d'obra pública que tiraré endavant. És reactiu, d'acord? Simplement perquè no sempre apareix un pla especial per regular un problema, sinó que pot aparèixer un instrument de pla especial, ai, de regulació d'usos, sí? Per dir, alteraré l'entorn urbà, el paisatge urbà, amb el projecte d'obra pública que tiraré endavant, sí? Amb el que tiro endavant un pla especial de regulació d'usos en planta baixa d'aquests àmbits. En aquest cas, del districte de l'Eixample en la seva totalitat. D'acord? Però sí que si mireu la memòria, justifique la memòria justificativa a partir de l'alteració que pot generar en el paisatge urbà aquelles obres públiques que tiro endavant. I per últim, i a mode de conclusions o corol·lari, Agustí, no sé si ho vols comentar. Bueno, aviam, ho hem anat desgranant tot, val? I respecte a l'argumentari fonamental que és l'interès general, aquest ja hem anat posant exemples. Salut, mobilitat, model urbà, model comercial, activitats que poden suposar risc en determinats llocs, evitar prohibicions i, en canvi, sí admetre limitacions. Penseu una cosa, que un ús, el Pla General pot dir un ús admès compatible amb planta baixa, però jo després el matiso i dic no és que no sigui admès, sinó que el condiciono a distàncies. Són matisos per evitar el que també ens pugui encarregar la regulació dels usos, perquè en realitat estem modificant el pla general, la norma jeràrquicament superior. Per tant, prohibicions no, però reinterpretacions de la seva aplicació sí que tenim marge per fer. I un altre tema que també ha sortit ha sigut que els nostres instruments urbanístics són feixucs. Requereix molta voluntat per part dels ajuntaments de posar-se les piles a fer els estudis, encarregar per un pla especial, perquè això és una feina que et pot durar tranquil·lament un any i mig, i el tràmit un any i mig més, ja me'n vaig a 3 anys, i per tant són feixucs. S'ha de ser flexible amb la definició dels usos i s'ha de monitoritzar. Això
ho recomanaríem sobretot perquè si no, no saps on és, t'apareixen els problemes i no els has anat detectant a mesura que anava evolucionant. I amb això ho deixaríem aquí. A la vostra disposició per el debat de després. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs bé, moltes gràcies a l'Agustí Jové i al Miquel Morell. O sigui, és una matèria que en els de comerç doncs ens costa una mica més de seguir. Penso que és bo anar entrant i haver tornat a rematxar una mica missatges que es van donar l'any passat i, de fet, en els exemples, quan ho posàvem, o sigui, de les coses que heu explicat, m'han vingut al cap això, alguna errada per manca de coneixement i que dius, bueno, que hi ha això, propostes de modificacions d'usos que potser no estan ben argumentades i que estan en vigor. Doncs bé, bon moment per fer la parada. Ens tornem a trobar, aquí ara fem la pausa cafè i els que ens estan seguint online, doncs ens tornem a trobar a 11:45. Ens tornem a veure. Vinga, fins ara.